Moltes gràcies, senyor alcalde. Bon vespre a tothom. Els acords són, primer, declarar Mataró com a municipi lliure de fractura hidràulica horitzontal coneguda com a fracking. Segon, exigir al govern de la Generalitat de Catalunya que suspengui els permisos d'investigació d'hidrocarburs per iniciar les prospeccions per la tècnica del fracking a Catalunya, tant a l'empresa Montero Energy com a qualsevol altra que ho demani, amb les mateixes finalitats, fins que el Parlament de Catalunya no aprovi una llei que impedeixi aquesta tècnica d'explotació, per raó dels seus greus impactes ambientals. Tercer, mostrar el rebuig de l'Ajuntament de Mataró a l'atorgament dels permisos d'investigació d'hidrocarburs en la zona de la costa catalana. I quart, comunicar aquest acord a la Direcció General de Política Energètica i Mines del Ministeri d'Indústria del Govern de l'Estat espanyol, al Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya i a les entitats impulsores de la proposta. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Sofia.